Jardinatge, cara posterior. 1. Eflorage. Bombaments alterns sobre la cuixa. Cercles avançant a la zona interna de la cuixa. Bombament i cercle amb polze pla a la zona posterior de la cuixa. Bombament i cercle amb polze pla de la zona externa. Buidatge ganglionar. Zona interna del genoll. Bombament en el forat poplític. Bombament en els bessons. Pot afegir-se bombament i cercle avançat en el bessó intern i extern. Bombaments dobles simultanis amb les dues mans. Antiedema en els bessons. Tendó d'Aquil·les. Planta del peu. Eflorage final.